Hola, Carbonell. Hola. Ara acabàvem. No hi ha reunió, doncs? Ens hem estat mirant el seu informe i ens ha semblat molt encertat tot el que proposava vostè. Sí, l'únic que dèiem és que potser caldria incloure uns fulletons en alemany, no? Alemany. Sí, el que vosaltres dieu. Doncs sí, no? Ja està? Sí. Vens de veure la família, ara. Quina família? La de Pere. No. Vinc del Garden. Del Garden? Sí. Hi havia la Irene. La Irene, la Cinta, la Joana i el Rafel. I la Vinyet. Com està la Irene? Com vols que estigui? Fotuda. Està fotuda. Com estaries tu si se't morís la persona que més estimes del món? Fotuda. Feta una merda, no? Doncs ja està. Què hi fas aquí? Clara, hem de parlar. Ja has parlat amb la Vinyet? És ella qui ha parlat. No t'entenc. M'entens? Doncs ara m'entendràs. Ara resulta que Bilbao s'ho ha fet amb un tio, amb un arquitecte, un imbècil que no coneixia de res. I? Com que i? Et sembla bé o què? Però com pots dir això? Com que no? Per què no? Però no m'ho puc creure. Però si tu i jo vam fer el mateix aquí, Víctor. No. És diferent. Sí. Per mi sí. Molt diferent. Per què? Doncs perquè ella ho ha fet només per sexe i tu i jo no. Preferiries que s'estimessin tu. No! Víctor, a casa meva no cridis. Em sembla que ell ha estat sincera amb tu, no? Doncs hauries de fer el mateix. Sí, ara hi corro. I posar-me al seu nivell, no? Què? Vés-te'n. Què passa ara? Surt de casa meva, Víctor. Ja sabia que m'equivocava. Surt de casa meva, Víctor, sisplau. Però vols que vagi ara? Vés on et doni la gana, no és el meu problema.